Els dolors de la Dolors. Catecismo de la Iglesia Católica. El matrimonio en el orden de la creació. La íntima comunitat de vida i amor conjugal està fundada pel Creador. I provista de les lleis pròpies. El mateix Déu és l'autor del matrimoni. Dolors! Vine cap aquí la vora! Bèstia, que la fou! Vine. Va. Per què t'has llançat el gord? Vine, que et faig el boca a boca. Respira. Li faig amb el gos d'en Ramon? És-li amb el gos de Ramon! Per què t'has llançat com una posseïda al gord negre? Què t'ha passat? Ja el veia, ja hi era. T'he vist allà fent patachaps com si t'afoguessis. Boig, Que li has tirat un pal. li he tirat un pal. Això no era un pal, era un tronc. Era un pal. I què has vist? El gos d'en Ramon que s'ofegava. Anava cap allà com un boig, l'he hagut de salvar. Bèstia, Va, calmem-se, vine, toca el gos, que et sentiràs bé. Deixa'm reposar. Toca el gos, va. Bèstia. Guaita, què fa amb la cama? Què fa? Toca la guitarra. Està tocant la guitarra. Toca la guitarra, el gos d'en Ramon. Guaita, quan li rasques aquí sota el coll, Que maco. va tocant la guitarra. Toca la guitarra. Vita el gos d'en Ramon. Aquí. Ja s'ha recuperat. Ja sou amics? Sí, ja som amics. Per què li vam posar aquest nom del gos d'en Ramon? Perquè té la boca torta, el gos d'en Ramon. Ja? Anem a córrer una mica fins al jeep? Va, som-hi. Va, vinga. Va, un, dos, Que bé. Ja veig el jeep. Quan portem? Tu, ens hem descuidat el gos, no? El gos d'en Ramon. Portes el gos? Vinga, entrem al jeep. Hosti, quina suada, tu. També. Ja podem anar cap a casa. Quina vivència, eh? Ens ha salvat el gos d'en Ramon. Quin dia? O sigui, el meu gos l'ha salvat. El gos de Ramon, sí. I posar-li aquest nom també té tela. Ja ens anem cap a casa a reposar una mica. Sí. I espera't que fem tot el trajecte, que són 100 metres. Ja hi som. Molt bé. Oh, que ha anat bé aquesta correguda. Vinga, entrem a casa. Portes les claus? Sí. Dolors, per cert, pots comprar pals per netejar les orelles? Que no en tenim? No, ja saps que a casa no en fem servir mai. D'això, mai. Val. Els Mansos és cultura. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de fotuts.